Molt bé, doncs anem a començar aquesta compareixença de premsa, una compareixença que avui fem amb molta alegria des de Solidaritat Catalana per la Independència, acompanyat de molts representants, observadors internacionals, delegacions internacionals que participaran de la consulta sobre la independència el proper 10 d'abril a la capital de Catalunya, on culminarà tot el procés de consulta sobre la independència, en el qual hi han participat centenars de milers de catalans que ja s'han manifestat a favor de la independència. Des de Solidaritat Catalana per la Independència donem la benvinguda a totes les delegacions internacionals, a aquesta nombrosa representació d'organitzacions internacionals. Ens hem reunit abans d'aquesta compareixença de premsa per exposar-los la situació en aquests moments de Catalunya, tot el procés de consulta sobre la independència, quina ha estat la seva història, com s'ha anat desenvolupant, quines són les característiques que ha tingut i com això ha empès l'independentisme avui a ser majoritari a la societat catalana i a mostrar-se totes les enquestes com una opció que quan es pregunta què votaria vostè si demà se celebrés un referèndum oficial sobre la independència, ja una majoria de catalans es manifesten a favor d'aquesta independència, i tot això ha estat gràcies a aquest procés polític, social, popular que es va iniciar el 13 de setembre de l'any 2009 a Arenys de Munt. Hem compartit totes aquestes experiències i també hem conegut de primera mà quina era la realitat de les seves respectives nacions. En aquests moments encara estan arribant delegacions internacionals que des de Solidaritat Catalana per la Independència hem volgut acollir i hem volgut que participessin de la consulta sobre la independència aquest diumenge, i serà a partir d'aquest moment on els tocarà a aquests observadors internacionals validar tot el procés de consulta, validar que es compleixen, com sempre s'han complert, tots els paràmetres democràtics, tots els requisits establerts per la comunitat internacional per considerar vàlid un referèndum, una consulta, en aquest cas sobre la independència. Sempre s'ha estat molt escrupolós en tots i cadascun dels passos que hem anat seguint i haurà de ser aquests observadors internacionals qui donin fe de que el procés s'està fent tal i com ens demana, ens exigeix la comunitat internacional. Ells ens dirigiran unes paraules també perquè puguem conèixer quines són les seves sensacions, els seus objectius en aquesta consulta sobre la independència, i el meu company, el diputat Toni Strubell, farà la presentació de les persones que a continuació intervindran. Bé, bon dia. Com molt bé ha dit l'Oriol, abans hem fet una molt profitosa reunió amb aquestes primeres delegacions que han arribat, concretament amb representants dels partits Partido Sardo d'Accione, amb el seu màxim dirigent, en Giovanni Colli, i també amb el coordinador de Sardenya Nazione, el senyor Bustiano Composto. Per nosaltres ha estat una satisfacció molt important presentar una cosa que és vista des de moltes nacions sense estat arreu del món, i particularment a Europa, com un exemple, una avantguarda del que per molts països del món és un model. És un model a seguir, que és que des de la mateixa base del poble hi hagi una autoorganització i de vegades amb la marginació de les institucions i de vegades amb una mínima complicitat, però sempre mantenint l'estricte joc democràtic, sobre aquest plantejament dins de la societat catalana d'una manera madura i d'una manera absolutament democràtica per plantejar una cosa tan democràtica com és demanar a la gent quin és l'estat que volen que els tuteli, volen que els representi en el futur. Una pregunta que hauria de ser d'allò més normal en qualsevol societat. I, per tant, jo demanaria a en Giovanni i a en Bustano a dir-nos algunes paraules. Gràcies. Giovanni, comences. Grazie. Sono, come ho già detto, onorato e orgoglioso di essere presente qui in Catalogna in questo momento importante per la nazione catalana e direi determinante per il suo futuro.
io sono il segretario di un partito che agisce, lavora e combatte per l'indipendenza della Sardegna, perché riteniamo che senza la capacità di decidere i processi politici, economici di un popolo non ci possa essere reale sviluppo. Io faccio un in bocca al lupo al popolo catalano perché sia un risultato quanto più positivo possibile questa domenica che viene, e vi saluto dicendo che il diritto dei popoli all'autodeterminazione è un diritto inviolabile e inalienabile. Il potere di decidere essi stessi delle risorse, del fisco, dell'economia, della cultura, della lingua, in totale autonomia e indipendenza, vuol dire avere il potere di crescere, di decidere del proprio futuro e del proprio sviluppo. Io credo che i catalani non lasceranno che questa occasione sia una occasione persa, ma daranno un contributo forte, reale, per l'indipendenza della Catalogna. Grazie. Il popolo catalano è un popolo e ha diritto di decidere. Su questo slogan e su queste parole c'è tutto il contenuto di quello che si sta facendo. Stiamo rivendicando e sta rivendicando il popolo catalano quello che è un suo diritto che gli viene negato da uno Stato che lo costringe ad essere prigioniero e a non poter esprimere le sue potenzialità, le sue caratteristiche, la sua storia, la sua cultura, la sua lingua, tutto ciò che è il tesoro che possiede ogni popolo. Anche il popolo sardo possiede un tesoro di questo tipo ed è impedito dallo Stato italiano. Bene, tutto questo deve finire. I nostri popoli, il popolo catalano e il popolo basco devono dire basta. Una delle forme per dire basta è quella del referendum autogestito, cioè vivere uno spazio da catalani. Questo è un referendum autogestito. Abbiamo visto, abbiamo fatto gli osservatori internazionali nelle altre occasioni, negli altri appuntamenti, e abbiamo visto con quale entusiasmo, con quale emozione i catalani hanno vissuto questo momento. Abbiamo visto gente mettere la scheda dentro l'urna quasi quasi pesandola prima di infilarla dentro l'urna, proprio per la responsabilità che c'era in quel momento nell'atto. Questa è l'emozione che si sta creando e di queste emozioni è fatta una nazione, di queste emozioni è fatta la nazione catalana, di queste emozioni è fatta la nazione sarda. Bene, liberiamo queste emozioni e siamo noi stessi. Abbiamo il coraggio di essere popolo ed esisteremo, altrimenti saremo altri e non esisteremo. També els volem comunicar que les diferents organitzacions internacionals han donat suport a la llei de declaració d'independència que dimecres de la setmana que ve es debatrà aquí al Parlament de Catalunya. Des de Solidaritat els hem exposat quins són els continguts essencials d'aquesta llei, el full de ruta que aquesta llei defineix, ens han mostrat el seu suport i, per tant, això també ens permet parlar de la Setmana de la Llibertat. Serà una setmana amb la consulta sobre la independència, serà una setmana de mobilització popular en favor de la independència que culminarà amb una votació transcendent al Parlament de Catalunya en aquesta Setmana de la Llibertat, en la qual hi participaran delegacions internacionals, cosa que dona aquesta rellevància, aquesta transcendència més enllà del que és el territori de Catalunya i dels països catalans, per poder presentar-nos al món i projectar-nos al món com una nació que està fent passos decidits per aconseguir la independència i la nostra llibertat. I si ara hi ha alguna pregunta... A mi m'agradaria que fes una valoració de l'entrevista que ahir va fer el president de la Generalitat a TV3 i concretament en algun aspecte quan parlava de la seva votació per la independència a títol personal i no a títol del seu càrrec. Què li va semblar aquesta diferència entre els dos àmbits que ell va establir i, diguéssim, el caràcter que ha tingut la seva votació, que no ha sigut en el dia en què
Bé, a mi el que em sembla sorprenent i fora de lloc és que un responsable polític, que un càrrec polític com és el president de la Generalitat de Catalunya, respecte a una qüestió política, expressi opinions personals i no opinions polítiques. El president de la Generalitat, respecte a la independència, ha de votar, en termes polítics, al Parlament de Catalunya, que és el lloc pel qual l'han escollit els ciutadans de Catalunya. I, per tant, en la mesura que la independència és una qüestió d'una transcendència política que evidentment té una gran importància, és aquí al Parlament de Catalunya on el senyor Artur Mas ha de ser conseqüent, és aquí al Parlament de Catalunya on el senyor Mas ha de votar sí a la independència, és aquí al Parlament de Catalunya on el senyor Mas el proper dimecres en la llei de declaració d'independència ha de votar a favor d'aquesta llei, de la seva tramitació i que aconseguim tot el catalanisme bloquejar, tombar aquestes esmenes a la totalitat que ha presentat el bloc espanyolista, PP, Ciutadans i PSOE, perquè la llei de declaració d'independència es freni i caigui en aquest Parlament de Catalunya. Prou d'opinions personals respecte a qüestions polítiques per part de càrrecs polítics. Els càrrecs polítics tenen l'obligació d'expressar-se en termes polítics i de votar en termes polítics al Parlament de Catalunya. Si no, el que estem és mostrant la política com quelcom que és una cortina de fum i que no ens permet que la ciutadania entengui i s'apropi a la política perquè perd la seva coherència. Els observadors si han estat convidats per Solidaritat i si forma part d'aquest grup d'observadors dins també de Barcelona Decideix, en primer lloc, i en segon lloc que em faci una valoració sobre la possibilitat de que se suprimeixi la sisena hora. Bé, els observadors internacionals, alguns dels quals són aquí, participaran en normalitat de la consulta sobre la independència i són organitzacions amb les quals Solidaritat hi té relació i, per tant, en els dies previs a la consulta fem un acompanyament, però l'objectiu prioritari i essencial d'aquestes delegacions internacionals és participar de la consulta sobre la independència. Si els semblen, ens centraríem en la qüestió sobre la independència avui i amb la roda de premsa que hem fet respecte a la presència dels observadors internacionals per respecte a tots ells i si volen altres qüestions les abordem després fora d'aquesta compareixença de premsa. Molt bé, moltes gràcies.